Cap de llista, en aquest cas, Cristian Jiménez, sí, de la CUP. Vol parlar, tot i que diu que no es presenta. Sentim el que ens diu. Ciutadans i ciutadanes de l'àrea metropolitana de Barcelona i de Catalunya. I el defensem pel seu valor històric, última zona de l'antiga marina de l'Hospitalet de Llobregat, però també patrimonial per les masies de la zona, ecològic i natural, però també pel gaudi de la ciutadania, per passejar, per gaudir de la naturalesa, de la natura de l'Hospitalet de Llobregat, per apropar-nos al riu del qual hem estat tan allunyats durant massa temps, per l'educació ambiental, perquè els nostres fills puguin saber què és un delta, una carxofa, una masia o una tortuga sense sortir del municipi, i tot arribant en transport públic, a peu o en bicicleta.
No volem més blocs, no volem més construccions, no volem més totxos, no volem més especulació a l'Hospitalet, no volem enterrar definitivament l'última zona natural de la ciutat, no volem ser diferents a la resta de municipis dels voltants que han preservat part del seu àmbit natural, no volem perdre zona verda a la ciutat més densa de tota Catalunya, no volem que uns quants s'aprofitin d'un patrimoni que és de tots i totes. Però sí que volem preservar i conservar de manera íntegra l'última zona agrícola de la nostra ciutat. Volem apropar-nos al riu i gaudir-ne. Volem passejar en un àmbit natural, volem aquesta zona verda per la ciutat. Volem horts urbans i activitats econòmiques de valor afegit del segle XXI, relacionades amb la conservació del patrimoni agrícola, la preservació del medi i la conscienciació i la sensibilització ambiental. Volem continuar sentint-nos orgullosos de ser de l'Hospitalet de Llobregat i viure-hi. No més blocs, no més especulació, defensem la zona agrícola de l'Hospitalet de Llobregat. Això és del novembre del 2008. Ara mateix, des de fa uns mesos, un grup de veïnes, veïns i veïnes de Bellvitge està començant a reprendre aquesta lluita i simplement, molt ràpidament, m'agradaria que sentíssiu el que deia una d'elles, que està present a la sala avui, gràcies per reprendre aquesta lluita 7 anys després. En un futur no massa llunyà canviarà la fisonomia de l'Hospitalet, concretament la de Bellvitge, que deixarà de ser tal i com la coneixem. Resulta que la Generalitat, amb el beneplàcit del nostre Ajuntament, executarà durant el 2016, si ningú de nosaltres ho impedeix, el Pla Director Urbanístic Gran Via a l'Hospitalet. Aquest PDU alimenta la cultura del totxo que ha donat de menjar a uns quants i ha empatxat el país fins a rebentar. Resulta que els grans beneficiats del PDU són empresaris i especuladors, un cop més. Una pinzellada sobre el PDU és que afecta en 994.000 metres quadrats, zona hospitalària, part de Bellvitge i la zona agrícola de Cal Trabal. 26 torres de 77, 81 i fins a 90 metres d'alçada. Força més altes que els blocs de Bellvitge i que el mateix hospital. Ens taparan el cel i els malalts de l'hospital els negaran la vista de Cal Trabal i del mar a l'horitzó, que tant agraeixen per millorar la seva malaltia. El senyor Laporta va comprar fa uns anys uns terrenys a Cal Trabal perquè sembla que li molaven les carxofes que allà es collien. I ara, fixa't tu, requalificarem els terrenys perquè es construeixi, perquè ell construeixi el que li vingui de gust, un hotel o unes oficines. Perquè després la meitat es passin anys en venda o lloguer, com succeeix ara mateix, avui, a la plaça Europa. El PDU no és més que el reflex del model de ciutat que ens imposen, sobre el que ningú ens ha preguntat i sobre el que volem decidir. Però no només és cosa de Bellvitge. Avui, aquí, hi ha veïnes de Gornal i d'altres districtes que probablement vulguin també exigir modificar aquest projecte. Veïns i veïnes, hem de tornar a sortir al carrer com fa 40 anys van sortir pares, els nostres pares i mares, i molts i moltes de nosaltres sent nens i nenes. Aleshores es va impedir la construcció massiva de blocs a Bellvitge i molts de vosaltres ho recordareu. Ara hem de sortir al carrer i tornar a cridar aquell famós lema que deia ni un bloc més, ni a Bellvitge ni enlloc. Gràcies.